Bon dia o bona tarda a tothom. Soc Eduard Soler, director clínic territorial de pediatria de la Regió Sanitària de Lleida a l'Institut Català de la Salut i en primer lloc us vull felicitar per haver acabat la vostra formació i en aquest moment que heu de decidir la vostra sortida laboral, doncs jo us vull recomanar que vingueu amb nosaltres. Per què crec que pot ser una bona oportunitat que estigueu a la Direcció Clínica Territorial? Perquè el fet de tenir aquesta direcció vol dir que fem un treball conjunt tots els pediatres, tant els d'hospital com de primària, i permet treballar en els dos àmbits en el que cadascú se senti més realitzat o vulgui complir les seves expectatives professionals. O sigui, podem oferir places en la pediatria d'atenció primària tant rural com urbana, en la pediatria hospitalària o places mixtes per qui es trobi més còmode només fer una part d'aquestes dues activitats. La nostra direcció clínica abarca tota la província de Lleida excepte el Pirineu. Tenim un únic hospital, que és l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova, i àrees bàsiques o a Lleida ciutat i en la zona rural. L'Hospital Arnau de Vilanova disposa de totes les especialitats pediàtriques, de servei d'urgències, hospitalització pediàtrica, UCI neonatal, planta d'hospitalització i en previsió de fer en breu també una UCI pediàtrica. Qui estigui interessat a venir, doncs també pot participar en qualsevol d'aquestes àrees o inclús en només fent part de l'atenció continuada. Des del punt de vista de l'assistència primària, doncs tenim també, com us he dit, centres a la província, a la ciutat de Lleida. Recentment, o ja fa un any i escaig, vam inaugurar la primera línia pediàtrica de la ciutat de Lleida, que està composada per 11 pediatres i estem en vies ja de fer la segona en la que també hi haurà el mateix número de pediatres. Creiem que el treball en línies pediàtriques, en tenir molts pediatres en cada centre, doncs facilita el treball, la formació, el compartir, o sigui que és una bona manera de treballar i nosaltres apostem radicalment per aquesta manera. I dins de la rural doncs tenim també àrees bàsiques també en tots els pobles de la demarcació, i que també podem oferir feina en qualsevol d'aquests. Hi ha zones doncs, més a la zona de la Segarra, de l'Urgell, del Pla d'Urgell, de les Garrigues, del Pla de Lleida i de la Lleida rural al sud. En tots aquests llocs tenim possibilitats d'encabir a qualsevol de vosaltres si realment esteu interessats en una vida doncs, o més rural o més d'una ciutat d'un tamany mitjà com és Lleida. Nosaltres la nostra idea és posar-vos totes les facilitats, tant des del punt de vista d'horaris com de llocs de treball, perquè vulgueu venir, esteu contents i pugueu fer el que més us agradi. O sigui, si voleu estar, escolta, a mi m'agrada estar a la rural, però no vull deixar guàrdies, doncs podem fer rural i guàrdies. O vull seguir, ja he fet una postformació en alguna subespecialitat i vull seguir fent. Doncs tenim aquí totes les especialitats pediàtriques i estarem encantats d'aportar coneixement al nostre territori. A més d'això, per qui tingui també altres tipus d'inquietuds, com la recerca, doncs tenim el suport de l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida, acreditat per l'Institut de Salut Carlos III, l'únic acreditat per l'Institut de Salut Carlos III fora de l'àrea metropolitana de Barcelona, amb molts investigadors, amb moltes ganes de fer coses, i que qui vulgui sumar-s'hi amb projectes o plantejar projectes també ho podrà fer. I l'altre pilar que també és molt important és el de la formació. Lleida, al ser un lloc relativament petit, té el avantatge que ens coneixem tots. I tots els pediatres fem programes de formació comuns. Tenim el PediaMeetings, per exemple, que són reunions virtuals mensuals de tots els pediatres en què hi ha un programa formatiu que es tracta de tots els problemes que puguin sortir, tant per pediatres com infermeria pediàtrica. Fem cursos monogràfics, fem cursos d'algunes subespecialitats i també una xarxa que és de pediatria de Ponent en la que també posen en comú totes les inquietuds i les expectatives dels professionals. Nosaltres volem tractar tots els pediatres iguals, siguin d'hospital o de primària, el que volem és que tots tenen la mateixa formació i tots puguem treballar, estar a gust i poder aportar el màxim de nosaltres mateixos i complir les expectatives que ens estem fent per desenvolupar la nostra professió. O sigui que jo crec que la millor opció que podeu fer és triar la Direcció Clínica Territorial de Pediatria de Lleida, on segur que us trobareu ben tractats i podreu assolir les expectatives personals, lúdiques, professionals que vosaltres vulgueu.
Us deixo el meu contacte i no dubteu en posar-me un correu si esteu interessats. Cuideu-vos molt i que tingueu molta sort.